El València Bàsquet defensa el títol de Lliga. En exclusiva, en A Punt. Dijous a la vesprada, el partit d'anada. Casademont Saragossa, València Bàsquet. I diumenge a la vesprada, la tornada en la Fonteta. Les semifinals de la Lliga Femenina Endesa en A Punt. Viu el somni taronja. En la televisió d'A Punt.